El meu nom és Josep Herrero i vos convido a visitar esta zona. És Artana, que està en la plana baixa, i és també la Serra Espadà. La Serra Espadà és el nucli més gran de roques rodeno que hi ha en el País Valencià, i així ja tenim una mostra. Les Penyes Altes, que és una creació, diguem, de la Rambla d'Artana que ha excavat esta muntanya, és un lloc, com podeu mirar, preciós. És també, diríem, una frontera entre Onda, un pas i una frontera entre Onda i Artana. Des del Paleolític o Neolític, s'aprecia que així hi havia una cultura més arcaica, amb sílex gris local. La zona ha sigut visitada per molts personatges que recordem perquè està en el llibre de Cabanilles, és l'autor Cabanilles, que quan passa per ací observa això, diu que la Rambla ha excavat les muntanyes, hi havia pocs animals, més estaven en la mar, i aquesta és la formació d'això. Bueno, tot això que és tan bonic, jo diria tan idíl·lic, l'any 80 va haver un perill fortíssim. Resulta que van obrir una pedrera i volien emportar-se les Penyes Altes. Volien llevar-ho tot. Algunes persones, va haver un moviment d'Onda, i un altre en Artana i un altre en general. Va ser la lluita ecològica, diríem, més important i primera del País Valencià. I després d'una època, 250 milions d'anys, al 240, ve la intrusió marina. I després és quan se separen els continents, van separant-se i alçant-se. Soc José Rico Seba i com diu Herrero, tenim un lloc meravellós, ple de sendes, que som un grup de gent que tenim inquietuds per limpiar-les. I vos convidem, conforme he dit, a la vora, a que vingueu tota la gent que vulgui vindre.